La següent pregunta la formula en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya el diputat senyor Albert Batet. Moltes gràcies, president, molt honorable president Torra. La crisi de confiança amb l'estat espanyol de la majoria de catalans i de catalanes cada dia és més gran i creix. Espanya no té un projecte per Catalunya. Espanya no ofereix ni vol oferir cap projecte de futur per Catalunya. Els fets ho demostren constantment, com els de l'última setmana. La manca d'informació i de transparència, com ara esmentàvem, dels cossos nacionals d'investigació de l'Estat, amb els seus silencis clamorosos, i les informacions al voltant de l'atemptat del 17 d'agost. O l'espionatge polític a la Generalitat de Catalunya, als departaments i les delegacions exteriors, aquí també hi ha molts silencis. O la por a fer política per part de l'Estat, tant del Partit Popular i el Partit Socialista. La por al diàleg, a trobar solucions a un conflicte polític entre Catalunya i Espanya. L'antipolítica és preferir eleccions a diàleg i solucions. L'antipolítica és no respectar el resultat de les eleccions. L'antipolítica és no respectar la sobirania del Parlament de Catalunya quan reprova el rei dels espanyols pel 3 d'octubre. L'antipolítica és menysprear el president de la Generalitat de Catalunya. L'antipolítica és la mala política de suspendre diputats del Congrés presos polítics per alterar majories parlamentàries per ser investit president alterant els vots de la ciutadania. I davant del nou projecte d'Espanya per Catalunya i de l'antipolítica del senyor Pedro Sánchez i de l'Estat espanyol, a Catalunya, consens, debat, pluralitat, llibertat i república. És a dir, projecte de futur per Catalunya, com exemplifica excel·lentment el Consell Assessor del Debat Constituent que presideix Lluís Llach i la feina que ha fet durant tots aquests mesos. Senyor president, quina valoració en fa de la feina feta durant aquests mesos del Consell pel Debat Constituent i dels objectius que tenen emmarcats amb aquesta nova fase que comença?